bon dia pel matí. Ui, vaig a baixar una miqueta, que no em sento a mi mateix. Hola, a veure, anem per aquí. Bon matí, en Jaume Piqué. Bon matí, què tal? Com està el mestre de les baquetes? Suposo que ja escalfant canells. Bon dia, família Caricú. Suposo que bon dia, Òscar. Sí, ja tinc el meu cafeteret. Bon dia, Mabel Rodríguez. Què tal? Jo no sé vosaltres, jo estic de ressacón electoral, ressacón polític després del debat d'ahir. Bon dia, Charles Ingalls, què tal, com anem? Diu, posa Marta. Ai, ui, Marta, bon dia, és veritat. Ui, bon dia, Marta, què tal? Quines són que gastes, vamos. El que deia jo, ressacón, estic encara de ressaca post-debat electoral. És espectacular, vull dir... Ahir va ser superguapo, va ser molt guapo i en primer lloc i més important perquè vam fer una cobertura del debat, jo crec que bastant divertida, a més amb la Mabel, que jo crec que fem un equip espectacular i no només per fer criatures, però sobretot ens compenetrem i ui, que jo crec que ens va quedar molt bé. Ha sigut el directe dels que he fet amb més audiència, suposo també per l'hora, però vamos, espectacular, a mi em va agradar molt. Sí que és veritat que tampoc és que li vam posar gaire atenció al debat en si, sinó que vam estar més aviat xerrant i fent cosetes, però sí que va ser una experiència molt divertida, i a la que vam poder resoldre els problemes de connexió i que la cosa no és fluida, encara va anar millor. La llàstima és que TV3 en l'últim moment es va patar i no ens va deixar acabar de veure al final, que sí que al final sí que vam veure una miqueta offline, ja quan ja estàvem desconnectats. Vam poder veure el Minut d'Or i vam poder veure el... Bueno, em va faltar el bloc sobre el model territorial, que jo crec que era també bastant interessant, sobretot per veure com es fotien d'hòsties pel tema de la independència, bàsicament. A veure, diu, sí que s'ha ressecat, ja. Va estar molt bé el directe, ho feu superbé, oi? Moltes gràcies, família Carigú, Marta, Òscar i el petit Roc, que també estava mirant-nos. Molt bé, moltes gràcies, família Carigú. Ai, besites. Roger, bon dia, puta merda, em vaig a dormir. Hòstia santa. Quan et vas a dormir? En quin moment? A la Minut d'Or? Perquè ja et dic jo que el Minut d'Or va ser com bastant... no sé... Ara ho comentarem una miqueta per sobre com va estar el Minut d'Or. Diu, jo ja he llegit el resum de les notícies d'algunes coses les vam caçar i això sense posar-hi atenció. Molt bé, Nuntor, és que són bons, jo crec que són bons a l'hora de fer aquestes cosetes. A veure, cafè. Sobretot, el cafè que no falti. Diu, al final no em vol veure perquè us en vau anar a dormir. Bueno, vam desconnectar, però encara encara vam passar una estoneta que vam estar allà mirant la tele i com que la tele anava i venia perquè teníem problemes amb TV3 de la carta, al final sí que vam veure el Minut d'Or, això sí que ho vam veure, al final de tot. I després ja sí que ens en vam anar a dormir, ho vam intentar. Ja m'ho piqué, jo és que no puc amb els debats aquests. Us vaig escoltar vosaltres una estona però em molestaven massa els polítics de fons. Normal, jo també ho entenc. És que quan un està acostumat a aquests matinals en els que mira els problemes de la transició una miqueta com per sobre, com a mínim ja el tema de que puguin dir els polítics o com es puguin expressar ja comença a sobrar. A les visites ja estava dormint, clar, òbviament. Bon dia, suposo que ara és l'Òscar. A veure, nois, seguim de Crees Toltes. Avui, tercer dia, dimecres. I avui, segons el Crees Toltes, tocava anar en pijama. Bé, no, com a pijama de senyor que se viste por los pies, ¿vale? I a més, per fer-ho encara més de llances, la cara, els intensos m'he dutxat, per tant tinc la cara així com encara inflada, com de mig despertar-me, perquè tot això m'he despertat fa mitja hora, i els pelos els tinc una miqueta de vegeta, de boig. I amb totes aquestes pintes m'he de posar a comentar 3 programes electorals, sí, perquè avui en faig 3. 2 per afinitat, o perquè
llegint-ho així una miqueta per sobre, que és bàsicament com els he llegit jo, tenen força coses en comú, que són els comuns i la CUP. I un tercer, que és primàries, que és que m'agradaria mencionar-lo per diverses raons. Primera, perquè quan tothom parla de votar partits independentistes sembla que se'ls oblida amb ells, pobres. Què us han fet la gent de primàries? Què us han fet? Què passa? Que no hi ha, com deia la Mabel, no hi ha el Graupera al capdavant i per tant no se li ha de fer cas. Bé, doncs no, se li ha de fer cas, vull dir, es presenten a les 4 províncies catalanes, han aconseguit els avals per presentar-se. Per tant, se'ls ha de tenir una miqueta de consideració. El que passa és que la consideració s'acaba una miqueta ràpid, perquè quan vas a la seva pàgina web i veus que el programa electoral són uns 10 punts i tots estan relacionats amb el mandat de l'1 d'octubre, la independència, etc., se li acaba caient l'ànim als peus. És a dir, tenen un programa més elaborat. Sí, el que passa és que encara l'estan fent. Com que el programa electoral el fan entre tots i el voten entre tots, i ho fan a través d'una plataforma online, sembla que no els hi va agafar una miqueta el toro, vale? I tenen el programa a mitges. Que tampoc és que passi res, vull dir que tenint en compte que les seves projeccions, almenys de totes les enquestes electorals que hi ha fins ara, no els hi donen res, vale? És a dir, no sortiran pel Parlament, tenen temps encara de poder treballar una miqueta més la seva proposta i companyia. Que a veure, que recordem que la gent de primària són aquesta gent que és que no tenen líders polítics, no tenen aparell de partit i que per tant han decidit les seves llistes per un procés de primàries pur i dur. D'acord? I si podia presentar tothom que estigués apuntat a primària si se feia un temps i que tingués una miqueta de ganes de liderar un projecte. Mabel Rodríguez, aprenem més amb tu que amb el debat. Gràcies. Sento la baldufa queixar-se, jo suposo que és perquè... no, que no és la baldufa, que és la gata. Mare de Déu, senyor. Pitu Hype, Enric Pineda Hype, bon dia, Pitu. Què tal? Bon dia, com anem? El programa l'ha de fer la gent. Exacte. Roger, sí que passa que són bons indepes que van a la brossa. Bueno, aquí tornaríem al debat que vam tenir a la nit sobre la utilitat del vot, sobre si realment és... anar a la brossa. A veure, si els vots van a la brossa no és culpa del partit polític, no és culpa del seu programa electoral, és culpa del sistema. És culpa de la llei electoral que està configurada de manera que els vots, és a dir, qualsevol partit que tingui menys d'un 3% de representació, no compta pel repartiment de vots. És a dir, has d'assolir el 3% dels vots per entrar al joc del repartiment de les cadires. I ni això t'assegura una cadira, perquè, per exemple, la CUP, en la província de Girona, a vegades, en algunes eleccions, quan la CUP només tenia 3 diputats i en tots a Barcelona, la CUP va assolir un 5% dels vots de la província de Girona i no van aconseguir representació. Perquè, clar, era com que, gràcies a la llei d'ont, els pocs diputats de Girona ja es repartien, diguem-ne, entre les altres formacions. Família Gricujaja, la meva gata es deia Baldufa. Oh, m'ha fet gràcia, que maco. Jo veig molts vots amb cadira al Parlament que estan molt a la brossa. Molt ben... Aquestes reflexions filosòfiques de bon matí són espectaculars. El que caldria és repartir-los segons el tant per cent i au. Però clar, és complicat no posar un límit per sota. No sé quin hauria de ser. Hauria de ser? És a dir, hauria d'haver-hi algun límit per sota? A veure, en principi, tots els partits que es presenten a les eleccions ho fan seguint unes... És a dir, hi ha uns mínims de qualitat democràtica, en teoria. Per tant, vull dir que si el repartiment d'escons està fet així una miqueta més proporcionalment, que és, per exemple, una de les coses que diu el programa del PSC, que és que volen canviar la llei electoral catalana perquè hi hagi un repartiment de vots una miqueta més uniforme i s'eliminessin les barreres per sota, hi hauria oportunitat que hi hagués més variació dins del Parlament. Però que això potser ens portaria, en el cas català, a una major atomització del Parlament. I llavors estaríem en que, és que resulta que tot passa perquè l'aprovació de l'únic diputat que té corrent roig, per dir alguna cosa. Doncs mira, si és que si la gent l'ha votat i vol que hi sigui, doncs què voleu que ho faci? Llavors, bon dia Zolbax, què tal? Com anem després del teu cafè? El tens aquí amb tu?
Sí, hi hauria d'haver un límit per sota, perquè si un partit té un vot, no veig que hagi de tenir un representant, no? Bueno, és que si només té un vot no crec que arribi, o diguem-ne, no... Vull dir, m'entens, no? Vull dir, si hi ha 7 cadires, si es presenten 50 partits, els 7 partits més podats potser sí que tindrien cadira, o potser en representació, però vamos. Per exemple, en els casos dels districtes uninominals, aquests districtes petitonets com a Anglaterra, que tenen les constituencies, vale? Que són com petits districtes electorals que escullen un representant, bàsicament és qui guanya, qui guanya, qui treu més vots en aquella constituency, envia aquell representant al Parlament britànic. Clar, aquí no té sentit que hi hagin límits per sota, perquè és bàsicament qui treu més. I això ho trobo bastant just. És a dir, en banda, tu muntes una circunscripció electoral petita, posa-li que representia 5.000 persones, per posar un número rodó, 5.000 persones, i llavors dius, molt bé, aquestes 5.000 persones escullen una persona, que és un representant que va al Parlament. Doncs bé, si poden presentar els partits que vulguin. És que és això, si poden presentar les llistes que vulguin. Perquè al cap i a la fi és qui guanyi, qui tregui més vots, envia aquell representant al Parlament. A banda que obligues els partits a presentar una sola persona. I llavors aquesta sola persona és la que s'ha de partir la cara, per dir-ho així, per representar o per guanyar-se la confiança dels votants d'aquella constituència per representar-los al Parlament. Si això es fes a Catalunya, que no sé ben bé com s'hauria de fer, perquè, clar, per exemple, Barcelona ciutat ja tindria els seus propis constituencies que podrien ser barris o una cosa així. Però, per exemple, la constituency de Maresme Nord, per posar un exemple, doncs tindria un representant que seria, per exemple, en el cas de, que guanyés el de l'Esquerra Republicana, doncs una persona d'Esquerra aniria representant el Maresme Nord al Parlament. Cosa que això també afavoriria les polítiques locals, perquè sembla que tu no representaries un partit, en teoria, representaries el teu territori. Família Caricú, diu, si ja es porten a matar 107, imagina si n'hi haguessin 25. Mira Itàlia, que no s'aclaren. Clar, és que quan tens 25 persones al Parlament, tothom vol tenir la seva part del pastís. Diumenge deu tornar a fer directe. Ei, aleshores sí que serà ressacón. Moro, Déu senyor. Sí, ahir la Mabel ho va deixar en el directe. No ho hem parlat encara, però jo dic que sí, que el diumenge fem el recompte electoral i fem una miqueta de debat online. No sé com ho veieu. A la gent li va agradar la idea i a la nit. Xavi Jara, bon dia des de Girona, ciutat cervesera i de gent molt maca. Home, si tots han de ser com tu, són tots molt macos. Molt bé. Roger, mola. Pere Sabadell, bon dia, Pere. Jo diumenge estic aquí, si feu el recompte. Oh, que maco, Zolvax. Molt bé. Bueno, nois. Anem una miqueta per feina. Magnina, bon dia, què tal? Com anem? El cas és que jo tenia la intenció de fer els programes avui dels comuns i de la CUP. Per què els comuns i la CUP? Doncs perquè si deixes de banda la qüestió territorial, s'assemblen bastant els programes. Tots són com molt progressistes, tots incideixen molt en les persones, incideixen molt en els serveis, en que els serveis siguin públics, etc. Per exemple, a veure, em permetreu un momentet, aquí. Tinc aquí el de la CUP. Diu, Enric s'ha canviat el títol. Hòstia, sí. Mola, Déu. Ai, mira, ai. Bueno. Vaya festival. Analitzem els programes de la CUP i en Comú Podem. Més o menys. Mira, he fet un canvi de títol, així una miqueta pim-pam. És que, nois, és que estic de ressaca. Bé, només fixant-me una miqueta en què diuen els programes en el sumari, és a dir, en el començament de tot, ja veiem que la CUP
Diu coses com, per exemple, un pla de rescat social per garantir la vida, canviem el model per guanyar, i que dins hi ha, per exemple, sobirania econòmica, transició a una economia pública, social i planificada, un programa de transició ecosocial per a uns dies decisius, drets i llibertats, internacionalisme i al final parlar de confrontació democràtica per la independència. Bé, a veure, la gran diferència, òbviament, és que en Comú Podem no és un partit independentista, tot i que és un partit que la seva proposta territorial és com molt... com us ho diria? És com... una miqueta el plat de piruleta, és una miqueta així de festival, i que la CUP és inequívocament independentista, i el seu model de país passa, òbviament, per la independència de Catalunya. Però per la resta, per exemple, un pla de rescat social per garantir la vida, què promouen o què volen promocionar a la gent de la CUP? Per exemple, la renda bàsica universal. Això també ho diu en Comú Podem. En Comú Podem també demana que hi hagi una renda bàsica universal i segurament els seus punts de vista no són gaire diferents. Què més? Ni un lloc menys de feina ni una persona més a l'atur. En Comú Podem també vol que tothom tingui feina. Habitatge, un dret a conquerir. També en Comú Podem vol acabar amb els fons voltors, volen acabar amb les polítiques especulatives de l'habitatge, volen ampliar el fons d'habitatge públic disponible per tothom, etc. La desprivatització dels serveis públics, si us plau, no sé si vau veure ahir en el debat, la Jéssica Albiach, tot el seu discurs anava a, primer, acabem amb les retallades, segon, enfortim els serveis públics. Els dos aposten per les polítiques públiques i pels serveis públics com el gran exponent, ¿vale? Dret als drets. Bueno, també. Gestió decidida i valenta de la crisi sanitària. És que tu podries agafar el primer punt del programa de la CUP i el podries traspassar a En Comú Podem i no hi hauria pas gaire diferències. De fet, seria molt similar. Vull dir, els dos tenen models molt similars. Sí que possiblement, per exemple, aquí fan una menció específica, per exemple, aquí diu... és a dir, la programa de la CUP parla específicament de protegir el català, ¿vale? I el programa d'en Comú Podem és una miqueta més, no sé, lliure en aquest sentit. Òbviament volen defensar el model d'educació catalana, blindar el model d'immersió lingüística, però bueno, tampoc és que hagin de fer una aposta decidida pel català com a llengua de país. Ui, mira, m'han dit que prengui un glopet de cafè, doncs glopet de cafè. Ai, Merci CQ, bon dia, Merci, què tal? Com anem? Diu, Zalbax, la veritat és que és molt insegura i de discurs molt fluixet. És que he dit moltes cosetes aquí. Òscar, ets un hater. Sí, molt bé. Enric, ets canviat el títol, sí. Vale, seria bé un concurs on llegeixes el punt del partit polític que s'ha d'endevinar a qui pertany. Aquí ho deixo, Alguns serien complicats. Mira, saps què? M'ho apuntaré com a idea de cara a dissabte, perquè aquí en Roger i jo el dissabte participem en un debat polític que el farem en el canal personal de la Cimer Valenciana, d'acord? Cimer és pecadora. La Cimer Valenciana té un canal personal, que ara no sé ben bé quin és. Si Roger, si ho tens a mà, em faries un gran favor, on farem un debat, una mena com d'anàlisi de les eleccions, fent un cafè de tardes el dissabte a partir de 4:45 de la tarda. I ho puc proposar, de dir, escolta, mireu, jo estic un programari, a veure si endevineu de quin partit és, vale? M'ha donat una gran idea. Me gusta. Amb la Susibló, és a dir, @Susibló o twitch.tv/Susibló, és a dir, si ens voleu seguir, allà hi serem. Vale. Doncs. El que passa és que sí que m'agradaria comentar una coseta que és per mi un dels punts problemàtics que més m'ha fet gràcia del programa d'en Comú Podem i de la CUP,
que me'ls he llegit una miqueta per sobre i no he acabat de fer una miqueta una feina com d'aprofundiment, d'acord? I és el tema del model territorial. A veure, que la gent de la CUP són independentistes ja ho sabíem, vale? Que la gent de la CUP resulta que vol un referèndum. Això ja m'ha sorprès més. I el que sobretot m'ha sorprès més és que la gent de la CUP volen un referèndum i li han posat data. El 2030. D'acord? La gràcia està en que el seu model de país, vale, resultant d'aquest referèndum del 2030, inclou els països catalans. D'acord? Vull dir, està clar que, òbviament, no tenen intenció de que... És a dir, el seu model de país sempre ha sigut tradicionalment el dels països catalans, de la Baixa, que hem agafat Catalunya Nord, la Franja de Ponent, i les Illes Balears, el País Valencià i companyia, i no el deixen anar, aquest discurset. Llavors el tema és aquest... recullen una miqueta la mobilització popular, el tema dels CDRs, el tema del 9-N, l'1 d'octubre, i el que volen és, doncs això, confrontar l'Estat amb un referèndum l'any 2030. Mencionen coses com el Consell per la República, l'Acord Nacional d'Autodeterminació dels Països Catalans... Bé, en general el que aposten és per continuar una miqueta l'estela més combativa de l'independentisme. Referèndum 2030, sí, però fins quan ha de durar la broma? Clar, és el que hi ha. Bon dia, Carlos García, bon dia, què tal? Sí, he dit 2030, sí, 2030, fins aquí a... Doncs això, 9 anys. D'aquí a 9 anys es comprometrà que si guanyen, d'aquí a 9 anys tenim un referèndum, un altre referèndum. Sembla que aquest cop no és un referèndum pactat amb l'Estat, que és el que vol, per exemple, Junts per Catalunya, Esquerra i en menor mesura el PDeCAT. Vale? És a dir, mentre Junts, Esquerra i el PDeCAT anirien a Madrid a negociar aquest referèndum, la CUP senzillament el faria i ja està. Vale? Una miqueta com un 1 d'octubre. Però bé, amb la gràcia de que tindríem 9 anys per preparar-lo, que, bueno, vulguis que no, també està prou bé. El tema d'octubre ja res de més, oi? No, ara ja és una menció a l'esperit de l'1 d'octubre, el que dèiem. Però, bueno, el cas és que llavors en aquest punt, arribats a aquest punt, com afronta el problema d'en Comú Podem la qüestió territorial i nacional? Doncs si els de la CUP sembla que s'hagin fumat un mai i estiguin allò flipando con lo suyo, els d'en Comú Podem ja és lo peor. En Comú Podem el que proposa és proclamar la República Federal Espanyola. I després, dins del marc de la República Federal Espanyola, proclamar la República Catalana, que és una de les repúbliques federades, i escriure la Constitució de la República Catalana. Tal qual. El model de país d'en Comú Podem, a llarg termini, inclou fer fora els Borbons, convertir Espanya en una república federal i escriure una Constitució per a la República Catalana. Jo vull de lo que es fuma en la gent d'en Comú Podem. La veritat, ho vull. Vull provar-ho. Veuen coses. Roger diu, però fins quan de la broma, sí, Roger, sí, hi haurien de guanyar 3 vegades seguides les eleccions. Clar, òbviament, la CUP hauria de guanyar 3 cops seguides les eleccions. I no dic ja els comuns. Què haurien de fer? Haurien de guanyar a Espanya amb majories absolutíssimes que els hi permetessin fer unes reformes constitucionals del copón i, a més, vull dir, fer una cosa tan per mi ja quimèrica com és petar-se la monarquia espanyola, És que estem parlant de petar-se la monarquia espanyola. I llavors tenen, els seus pebrots de dir que parlen de polítiques realistes i que, òbviament, el de l'octubre i la independència és quelcom quimèric i que no s'ha d'estar per això i que s'ha d'estar per les polítiques reals de la gent.
Què voleu que us digui? Què voleu que us digui? Zolbax, el matat de l'1 d'octubre, està fent un dinar amb el fullet del federalisme. Un dinar només? Gran Carles, l'esperit de Macià als comuns, tu. Hòstia, sí. És que és tal qual. Jo vaig flipar molt. Quan ho vaig llegir vaig flipar moltíssim, perquè la veritat jo em pensava que... també és una manera de dir-ho, vull dir, si tu poses que en el tema de la Constitució Nacional poses un objectiu tan inabastable, en el fons el que estàs dient és que moltes ganes de canviar tan poc temps. Sí o no? Què creieu? L'Untor, sona allò de quan estudiava els conjunts, els subconjunts, i tant. Home, a veure, penseu-hi, vull dir, una república federal espanyola. A mi, quan jo era jovenet, quan los dinosaurios vagaven per la tierra, jo era federalista. I era un federalista convençut que vull que Espanya sigui republicana, vull que Catalunya sigui una república dins de la federació espanyola. Jo deia Federació Ibèrica, però clar, jo s'hauria de preguntar a Portugal. I tampoc sé com per preguntar a Portugal, ara. Però dins d'aquesta federació espanyola, doncs, que hi haguessin republiquetes i que cadascú es gestionés el seu. Però quan vaig començar a sentir i a parlar dels federalistes espanyols i companyia, la veritat és que cada cop vaig veure que era un projecte bastant quimèric, és molt complicat que sigui abastable, això. Després hi ha un altre tema, i és que Espanya ja és federal. Això és el que diuen els socialistes. El seu model de federalisme, el model del federalisme socialista, bàsicament és ampliar l'estat de les autonomies. Vale? I clar, tècnicament ja vindria a ser això. Els estatuts d'autonomia són com petites constitucions, el fet de que les comunitats autònomes tinguin les seves pròpies competències ja vindria a ser una mena de federalisme, tot i que, per exemple, hi ha federalismes una miqueta més bèsties, no sé, Alemanya, per exemple, té un sistema federal molt més consolidat, ja no parlem ja dels Estats Units, on cada estat realment és un estat en si mateix i es coordina només per coses bàsiques, com pot ser la presidència, l'exèrcit i poca cosa més, i potser l'acció exterior i coses així, però, diguem-ne, de forma, Espanya és una mena de petit... És una miqueta federal. Una miqueta, vale? Que perquè després la caguen, vull tenir una monarquia. Encara no és una monarquia federal enlloc, però bueno. Diu, això des del Parlament, Diu, vaya fumada maneta meva. Sí. Per això vull el que s'han fumat els comuns. Que jo crec que van a lo que van. Van a dir polítiques públiques, privatització, no a les retallades. El discurs de la Jéssica Albiach, no a les retallades, encara se'n recorden d'Artur Mas, d'acord? I per mi quedaven cap al PDeCAT així amb el Saco Paco. Compte amb les retallades i companyia. Però el model territorial a mi m'ha frapat. Diu, correcte, vamos a saltar los cielos, però si no tienen uns coet, és igual. Bueno, després hi ha un altre tema, federal. Diu, com que és federal? Diu, no és federal. Teòricament ja és això. Altra cosa és que funciona regular. Sí, funciona com funciona regular, perquè no estan traspassant les competències, cada autonomia decideix quines competències vol, que també és una miqueta com així. Això és molt divertit el Café para Todos, perquè dius, és que les autonomies tenen competències, les competències que volen. I jo me'n recordo que vaig fer un reportatge fa molt de temps que parlaven del Café para Todos, al començament de l'estat de les autonomies, i ho parlaven amb expresidents d'autonomies de fa molt de temps, i sortia Joaquín Laguina de Madrid, i sortia en Jordi Pujol, i sortia... Bé, i el cas és que en Pujol ho deia, diu, quan nosaltres vam començar a parlar de l'estat de les autonomies i de les competències que volíem, diu, vam començar a posar sobre la taula competències que totes volien, educació, infraestructures, coses així. Però com vam començar a treure sobre la taula coses que també volíem els catalans i que eren una miqueta complicades, com per exemple la gestió de les presons, moltes autonomies van dir no, això és cosa de l'Estat, això és cosa de la Guàrdia Civil, nosaltres aquí no ens hi volem mullar. En Pujol ho deia, diu, és que si volem ser un estat autonòmic així amb competències... hem d'estar a les dures i a les madures, hem d'estar a totes. I és que és veritat, que les autonomies tenen el dret de tenir policia autonòmica? Sí, quines en tenen? Euskadi i Catalunya. I ja està, no?
És que ni les Canàries són una policia pròpia. Per què? Perquè o no se la poden permetre, o no volen, o vés a saber el què. Bé, per això es creen aquestes desigualtats, perquè cada autonomia, i després que hi ha autonomies que es van crear, com es van crear i per què es van crear. Diu, molt bé, diu, què més tenim? És una puta merda, en Salvax, és una puta merda per ser centralista, però contentar les 4 regions que volien més autonomia. Llavors fem que tots tinguin autonomia segons el que vulguin. Ergo, ningú té autonomia real. Sí, bueno, és una manera també de fotre'ls el morro a les autonomies. Per exemple, pensem en La Rioja. La Rioja és una autonomia petiteta, molt petiteta, que es va crear per un interès econòmic. Resulta que els productors de vi de La Rioja no volien que els seus impostos anessin a parar a Valladolid. Què és el que els tocava? Els tocava ser part de Castella i Lleó. Però no volien, i com que no volien van decidir muntar la seva pròpia autonomia. Van fer pressió, van fer lobby polític i van dir, pues La Rioja serà una autonomia. Així, tots els impostos dels productors de vins de La Rioja se'n van a Logroño, que és el que toca, vale? Jo què sé, hi ha coses surrealistes, com per exemple que el president de Múrcia trucant a en Jordi Pujol i dient-li, escolta, acabo de guanyar les eleccions, soc el nou president de la Comunitat Autònoma de Múrcia i no sé què fer. Què faig? Què tiro? Per on vaig? Jo, Pujol, no, has de fer això, Que dius, tócate los huevos. O sea, ¿pa qué te metes? Però bueno, this is Spain, no? Quin sentit té la CAM, la Comunitat Autònoma de Madrid? Bueno. És molt divertit, lo de la CAM. Es va crear perquè ningú la volia, també. Vull dir, Castella i Lleó no volia a Madrid, Castella-La Manxa no volia a Madrid, perquè, clar, entenien que si estava a Madrid en les seves comunitats autònomes, se'ls anava tots els recursos cap allà. Van dir, no, Castella i Lleó, Valladolid no vol que Madrid sigui part de Castella i Lleó. Que Madrid és Castilla, coño, no me jodáis. Navarra també. Però Navarra té el sentit històric que hi havia sigut un regne. Vale? El que no volien era ajuntar-se amb els bascos. Flipo amb com xerra el meu marit havent dormint tan poc. És que soc un friqui. A mi quan em treuen aquests temes. Hi ha una cosa que no he fet en cap dels seus programes, que és anar a veure les meves dèries. I com que no ho he fet... Mira, acabo de buscar Aranès, el programa de la CUP, i no hi és. Cap menció. Zero. Niente. I ara, com que sóc així, vaig a buscar el programa dels comuns. Podem. Tiqui, obrirem amb aquest. Perquè ara se m'obre amb el PDF i és com un poquito... Com t'ho diria? Cansau. A veure... I el programa dels comuns sí que cita l'aranès, diu el català i el castellà, llengües emprades per la majoria dels catalans i catalanes, són i han de continuar sent les llengües oficials de Catalunya, conjuntament amb l'occità, aranès a la Vall d'Aran. Igualment es reconeixerà l'ús preferent del català a Catalunya i es blindarà el model de normalització lingüística. Punt final. Ala, ja són 30 a sobre. Em sembla molt fort que la CUP no digui res de l'aranès. Res! Jo suposo que és perquè no tenen vots, no tenen votants allà. A veure, no hi som totes, falta la lleia, exacte. Navarra també vol dir... Navarra també vol dir que també té policia floral. No, floral no, foral. Que m'he imaginat una policia floral, em perdó, vull dir, una policia que vagi aquí amb una floreta i que vagi fotent multes per tenir els parterres poc cuidats, diguem-ne. A Sabadell ja plou, no sé, és que no he dit avui tampoc he dit ni el temps, imagino com estic ja de ressecós. S'havia llevat el dia així ennuvolat i sí que sembla que està plovent. Més tatites bones m'atenen que es despatxa per aquí, programes electorals enlleganyats, molt enlleganyats, guapo, molt enlleganyats, i a més bastant similars entre ells, vull dir, una miqueta, si t'hi pares a pensar i t'hi pares a llegir, no sabries què votar si entre els comuns o a la CUP. Home, si ets més indepe, molt més indepe, t'anies cap a la CUP, si ets més federalista, t'anies cap als comuns. Família Caricú, Mabel Rodríguez és un crac, té molta làbia, tot creadors el votaria. Pues jo no em considero precisament que tingui gaire làbia, de fet, és que fins i tot faig esforços per intentar vocalitzar bé, perquè jo sé que moltes vegades em miro els meus vídeos i és com... Vale?
Ja m'has entès, mamón? Sí, t'he entès. Però em fa risa. La policia floral m'ha encantat. Bueno, no sé, bueno, al final, veient el debat d'ahir, jo em vaig quedar amb la idea de que la Dolors Sabater, la líder de la CUP, i dic líder de la CUP és una miqueta així, perquè ja sabeu que la CUP són molt així assemblearis i no hi ha líders, en teoria, em va donar la impressió de ser una senyora que li anava una miqueta gran. És a dir, és una persona que va agafar el repte de ser la cap de llista de la CUP al Parlament de Catalunya i que li fa il·lusió, però vaig veure com que li faltava potser convenciment de defensar un programa que al cap i a la fi no és seu, perquè ella té el seu propi partit, ella és de Guanyem, ella ve d'un món municipalista, vale, que venia, i a més venia de Badalona, que és una plaça forta Badalona, vull dir. Però clar, l'han ficat al davant d'un projecte com el de la CUP, en un partit com la CUP, que és bastant complicat per totes les mandarines, mandarinetes, subgrups, corrents ideològics que hi ha dins. És molt complicat de portar. Sobretot, vull dir, és complicat portar les desavinences evidents que molts cops es veuen entre Endavant i Poble Lliure, que fins i tot Poble Lliure ha arribat a crear, a formar-se com a partit i a federar-se dins de la CUP per, en cas que sigui necessari, marxar. I de fet, a les eleccions del 28A, Poble Lliure es va desmarcar de la CUP en general i es va juntar amb Pirates i amb alternativa per anar com al Front Republicà. Jo crec que aquestes desavinences es noten, perquè hi ha vegades que, no sé, la veig com una persona que està amb aquest difícil paper d'haver de contentar tot Cristo. I en el debat d'ahir, no sé, vaig veure nerviosa. Mira, el Roger diu, el Pau Dolors al principi tremolava molt. Realment es troba a faltar un David Fernández, Quim Arrufat, Antonio Baños, un Carles Riera. Carles Riera a mi no m'acaba de convèncer, però el David Fernández, clar, per mi és Déu. Vull dir, una persona que més amb un to de veu així, perquè no aixecava mai la veu, però et mirava la cara amb aquella mirada i et deia, et treia la sabatilla, no? I et deia coses així, bum, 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 hòstia, imposava molt de respecte, hòstia, se'l veia que es creia el projecte i que te'l defensaria on de fos, vale? I l'Antonio Baños, bueno, aquí m'ho ha refat també, l'Antonio Baños és que clar, és que és un personatge bastant eclèctic, és com bastant anarquista, i se'l veia que tot i que no formava part de la CUP, dels fonaments de la CUP, doncs, hòstia, sabia defensar el projecte, vale? Almenys se'l creia molt. El Gran Carles, la Pablo Sabater porta tota la campanya desacreditant-la, és que clar, jo per mi que és que van a parlar més a la que no és parlamentària, és que no té experiència parlamentària, les altres sí que en tenen. Fixeu-vos-hi com el Pere Aragonès es parlava amb una soltura, que a més fins i tot moviments de mans així, fent així, que em van recordar l'Artur Mas. Mireu com, per exemple, l'Alejandro Fernández del PP també es nota que té moltes tables al Parlament, fins i tot en Salvador Illa. Salvador Illa se li nota com prestància, no? I quan va parlar amb la Carme Chacón, doncs, també, més o menys, vale? Es nota que havia sigut consellera, que té un bagatge dins del Parlament. I la Dolors, doncs, li va anar així una miqueta com que la Dolors no és bona persona i no traurà la mala llet que va treure, per exemple, el Garriga, que tampoc té experiència parlamentària, però diguem-ne que va treure la mala llet i va començar a mossegar tot i dret, doncs clar, se la veu una miqueta pocada. Fins i tot al minut d'or, diguem-ne que va trigar més d'un minut a fer el minut d'or, perquè és que va, com que va necessitar aquell moment per descansar, per posar en ordre les idees i per elaborar un discurs una miqueta lligat, no? Em refereixo als seus propis companys de candidatura, però sí, l'Aragonès, l'Illa i l'Alejandro porten tota la vida allà a futur, sí, clar, òbviament. I sí, els seus propis companys de candidatura, és que clar, és que ser candidat a la CUP és complicat. Ja ho he dit, vull dir... Clar, per exemple, en el cas d'en Comú Podem també són mandarines, hi ha molts subgrups i corrents ideològics en Comú Podem, però hi ha com una mena com més lleialtat institucional. Callen, diguem-ne, vale? A la CUP no, a la CUP com que cada assemblea té el seu propi vot i té ganes de fer-se notar, molts cops
fan saber de forma massa palès que no estan d'acord amb el seu candidat. Llavors que dona aquesta imatge de desunió, que de cara al votant expert o que coneix la CUP, això dius, hosti, mira quina riquesa ideològica que té aquest partit, que interessant que és, no? Vull dir, que és renovador de la política tradicional que és, però de cara al votant mig, vale? El votant que s'interessa per la política només quan hi ha eleccions, votar la CUP és votar una banda de... una olla de grills que no es posen d'acord entre ells. Com pot ser que un grup parlamentari decideixi votar uns una cosa i uns altres una altra? Jo sempre ho he defensat, això, vull dir que, escolta, que les decisions... És a dir, si realment el Parlament de Catalunya fos una cambra de representació dels ciutadans, cada un dels diputats hauria de votar en conseqüència a les persones que representa, no als ideals del partit al qual representa. Enteneu-me? Vull dir, els diputats de la Vall d'Aran... no posem la Vall, posem els de la Conca de Barberà, del PSC, de Junts i d'Esquerra, haurien de votar en consonància al que necessita la Conca de Barberà, no al que diuen els seus programes polítics dels seus propis partits, perquè si no, si fos... Vull dir, com que tots els blocs voten exactament igual, no té sentit que hi hagin 135 escons. Aunque n'hi haguessin 8, ja n'hi hauria prou, o 9, m'enteneu? Llavors, prorrateges el vot de cadascun depenent del nombre de vots que han tingut i ja està. I t'estalvies 90 sous de diputats. Apa, aquí deixo una idea pels de Vox. O pels de Ciutadans, que estem passant com molt ficats amb el tema aquest de que ens gastem molts diners en política. A YouTube hi ha un vídeo del 2009 fent un perfil de l'Aragonès. Li pregunta per un polític i diu Josep Rull. 2009. Bueno, clar, és que l'Aragonès fins fa poc era un jerky. Era un jerky. I anava amb mulet. I ara el veus allà amb el traje posat i dius, mare de Déu, senyor. És una miqueta casta. Va del Rodríguez i la Meroteca, votant tradicional. Diu, el problema és fer anar un sistema assembleari en un lloc tant de política tradicional com és el Parlament, o la vida política en general. Ja. Les assemblees són... Els sistemes assemblearis són molt bons, però quan s'han de confrontar amb sistemes que són més ràpids, més lleugers, perquè el sistema parlamentari també promou una miqueta la lleugeresa, com que tothom vota el mateix, pum, tira, no? Clar, si has de consultar l'assemblea cada cop, o crees un sistema molt àgil, potser basat en les noves tecnologies, o no tens cap mena de sentit. La CUP té el problema de que es basa molt en el sistema assembleari, però som del sistema assembleari tradicional de sentar-nos, és a dir, reunir-nos en un lloc, ens asseiem i votem i discutim, i això és molt maco, però és molt lent. És tremendament lent. Vale? I això la Mabel té raó. Bona família, són les 8:58, d'aquí poquet ja anirem tancant la paradeta, més que res perquè jo em moria de dutxar. Com que avui he anat en pijama, quina gràcia, això d'anar en pijama. A veure, demà em toca anar de gala, d'acord? Ja tinc la robeta preparada i demà parlaré d'extraparlamentaris. És a dir, demà parlo de Recortes Cero, parlo del Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya, del PCTC, i d'algun més que em sembla que em deixo per allà, ¿vale? I recordo que el divendres vaig disfressar, la meva disfressa ja està preparadeta i parlaré de la tríada fatxa, que és el PP, Vox i el Front Nacional de Catalunya. Sí, Front Nacional de Catalunya és fatxa, ja ho dic així. Diu, Nuntor, encara no. Vale, gràcies, Nuntor. Tu m'avises, A la que ja estigui en Jaume preparat, ja li fotem. Quan s'explicarà el que va passar amb l'empat dels 1.500 quan volien investir a Artur Mas? Bueno, hi ha gent que m'ha comentat que realment no hi havia un empat. És a dir, hi havia una petita diferència favorable a que no s'investís a Artur Mas. El que passa és que els mateixos mecanismes interns de votació de la CUP deien que si el marge de diferència era molt baix, tècnicament era un empat. I llavors s'havia de tornar a repetir aquestes coses, no? És a dir, que des d'un bon començament ja s'abotava que no es volia Artur Mas, però, clar, aquí tornem al que dèiem abans de les mandarines i dels corrents ideològics de la CUP. És que endavant teníem molt clar que no,
I Poble Lliure tenia molt clar que sí. I com que endavant és majoritari al Cinturó Roig de Barcelona, però Poble Lliure és majoritari a tota Catalunya, que no és Barcelona, per això tècnicament hi havia un empat. Es fan molt curts els directes. Home, tio. Gràcies, això vol dir que us agraden. Oliveta, avui us he escoltat. Ah, no ens has vist. Bueno, és que jo faig un show una miqueta també com d'escoltar, no? Vull dir, ja que alguns de vosaltres em dieu que sóc una mena com la... Ah, mira, ja hi és en Jaume. Doncs ja comencem. Diu, Mabel, demà ben guapo. Sí. Zolvax, l'FNC fot molta grima, moltíssima. I quan llegiu el programa ja veureu. Fotem vídeos d'anuncis al YouTube. I tant. Ja t'ho explico jo, diu. Doncs sí. Doncs vinga, ara que ja hi és, anem a fer el salt quàntic de tots els matins. Tot agraïm-vos la vostra assistència i la vostra atenció. Em fa molta il·lusió que estigueu per aquí per aquests matins, comentant amb mi les cosetes. Amb la tonteria hem tingut una mitja d'uns 14-15 i a més ja començo a sentir la meva baldufa plorar. Per tant, anem a veure. Jaume Piqué. Iniciem la raid. Fins divendres, que demà toca entreno. Doncs mira, el divendres ens expliques de què entrenes. O si ho pots fer en pan ràpid, ara mateix. Guai. Ens n'anem a veure en Jaume Piqué en 3, 2, 1... Comencem. Apa, adéu.